per a desplegar bé en aquesta comunitat la llei de dependència. La nostra comunitat durant anys ha sigut la pitjor, dit per l'Observatori de la Dependència, en aplicar aquesta llei, quan hi ha comunitats, com per exemple Castella i Lleó o Andalusia, que apliquen aquesta llei, i això té una conseqüència de benestar en les persones en situació de dependència, i per tant ara estem canviant el model. Hem començat per la circumscripció d'Alacant, precisament perquè així és on més problemes n'hi havia de llista d'espera en la valoració de la dependència. De manera que ara estem en aquesta fase de transició, que sempre és difícil, que no és perfecta, òbviament, però que jo vull agrair, a més, a tots els equips dels serveis socials de base que estan en els ajuntaments, a tots els tècnics i també als regidors i regidores que porten polítiques socials i als alcaldes, que estiguen entenent que la transició serà difícil, perquè no és el mateix muntar un sistema ben muntat des de zero que tindre que canviar un sistema que estava mal muntat, però la motivació de la gent, la dedicació està sent completa, i en aquest sentit hem estat parlant un poquet de com millorar aquesta transició. Hem parlat de la renda garantida de ciutadania, que s'ha incrementat substancialment. Tenim unes borses de pobresa molt grans al nostre país, un 33% de valencians i valencianes en exclusió social, i això té que ser una prioritat. I des de luego per a ajuntaments com el d'Alcoi i per a la Generalitat és una prioritat. Per tant, s'ha incrementat substancialment, i també hem estat parlant de com anem a dur endavant una sèrie de canvis normatius per a agilitzar en renda estos tràmits per a la gent que està en una situació en la que ja no pot esperar, i no pot esperar-se a la burocràcia de l'administració. I finalment hem fet també molta insistència en el que és l'apertura del centre de malalts mentals. En el nostre cap, en la conselleria, està que per a l'últim trimestre d'enguany això té que estar obert, té que estar en funcionament. Edificis que porten molt de temps tancats, edificis que no se'ls ha donat un ús, com en altres municipis, així propers també, Ontinyent, Xàtiva, etc. I aquest centre per a les persones amb malaltia mental, que han sigut les grans oblidades durant els últims anys, nosaltres volem que a final d'any siga una realitat, i en aquest sentit també hem estat parlant un poc de quin era l'itinerari. I finalment anem a visitar ara els centres, un centre de menor i 2 centres de persones majors, perquè això és el que dona sentit a la nostra faena, posar-li cara a la gent per la qual tenim que treballar i a la qual tenim que facilitar la vida. Som la conselleria de la vida, però també volem ser la conselleria de la felicitat dintre del que se puga. Moltes gràcies.